Vol dir, us explico aquest exemple perquè veieu que la trajectòria no és nova, que això ja ve de fa molts anys, que tenim, per desgràcia, molta reglamentació, però la primera que se la salta és l'administració pública, que és la que l'hauria de respectar. La respecta, que significa tot això, el problema és el que us he explicat abans, que hem tornat a la legislació del 2007, perdó, del 1977, o sigui, exactament 40 anys enrere. Evidentment, a 40 anys la legislació ambiental no estava ni molt menys tan desenvolupada com ara. No és que ara sigui una supermeravella, però evidentment no existia la major part de les coses i les normes que avui en dia es veurien obligats a respectar. La línia vermella, l'exterior, és la línia que correspon a allò que es denomina reserva de la biosfera mundial. Però aquesta línia tan maca que cobreix tant territori no té cap capacitat jurídica, és a dir, aquesta línia no obliga a ningú a fer res. És una marca, perquè ens entenguem. És una pura marca que bàsicament està orientada de cara al turisme i al comerç, perquè era molt maco que un sigui reserva de la biosfera mundial. I a més, hi ha d'haver una altra línia, que és la que no hem aconseguit trobar, tot i que tenim la reglamentació del 77, totes les normes, però no tenim la documentació gràfica que establiria que per aquí dintre encara hi ha una altra línia més retraguda cap a l'est, cap al centre, que seria la línia del que és l'estricta protecció natural del parc. I el que quedaria entre la línia blava i aquesta línia que dic seria la zona de prepàs, una zona on la legislació del 77 permetia fer coses, per exemple, a nivell urbanístic, mentre que la resta, a la zona central, no ho permetria. Per tant, ara el que passa és que la diferència entre aquesta blava i la hipotètica del color que sigui, que tancaria la zona central, aquí, tota aquesta zona que quedaria al voltant, és una zona en discussió. És una zona on s'estan començant a detectar ja que hi ha moviments per fer, diria, projectes especulatius en tota aquesta àrea. Bàsicament ara tenim ja informació de que a la zona de Viladrau, que ja, si us fixeu bé, es veu poc, però a la zona de Viladrau, quan es va establir el nou pla especial, van deixar fora trossos que estaven protegits. O sigui que això era de guassa. Aquí no es va guanyar terreny el 2008, es va perdre. D'acord? Bé, doncs ara, en aquesta zona, aquí ja hi ha un pla. Tot al voltant del que era la línia verda, ja hi ha un pla especial urbanístic, un POU, és a dir, Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, que ja preveu aquí establir una sèrie de pastilles per construir habitatges, quan resulta que dintre del poble, les normes urbanístiques anteriors ja tenen una sèrie de pastilles buides que quan va petar la famosa crisi del totxo, doncs es van quedar sense urbanitzar, però que ara ja no serveixen per especular. Aquestes ja no tenen valor, ara en necessiten una